tarda. Jo em dic Albert, com m'han dit els companys, vinc del Garraf i la meva professió és assessorar pagesos professionals. Vale? A part d'això, al juliol del 2012, després d'un any de rumiar amb unes companyes, entre elles la meva estimada parella, vam arrencar un projecte molt humil que pretenia arreglar tots els problemes de l'agricultura ecològica a la comarca. Aquest projecte s'anomena La Garrofa i l'objectiu humil que té és donar a conèixer l'agricultura ecològica com a la que creiem nosaltres l'única agricultura que hauria de tenir futur i, a més, també ajudar els pagesos de la comarca que volen produir en ecològic, ja ho estiguin fent o vulguin fer-ho, i, a més, també ajudar a trobar finques a la gent emprenedora, com comentava el company, que té ganes, el pagès del segle XXI, que anomenem nosaltres, que es vol dedicar a l'agricultura, però que no sap com s'arrenca un xapo ni quin gasoil s'ha de posar en un tractor, en el qual m'incloc. I, en realitat, és un projecte humil que com veieu, té un objectiu una mica massa ambiciós, no? Nosaltres no veníem de pagès, jo coneixia per la meva feina la realitat una mica del camp, però neix sobretot de tots quatre formàvem part d'un grup de consum i vam decidir que volíem fer aquest projecte de promoure l'agricultura ecològica des de diferents vessants, per una banda incrementant el consum d'aliments ecològics, perquè allà al Garraf i la capital, que és Vilanova, i la Geltrú, no es coneixia, no hi havia massa oferta d'agricultura ecològica i en canvi nosaltres ens veiem capaços de muntar algun projecte que facilités l'accés pel consum i el nostre pla pervers era si facilitem l'accés al consum ecològic, aleshores els pagesos de la zona s'animaran a produir en ecològic. Bueno, més o menys ha anat així. Vam muntar una botigueta en un carreró a Vilanova, en el qual us convidem a venir-hi, que és la nostra seu, per dir-ho d'alguna manera, una botigueta de barri, que havia estat una fruiteria convencional feia anys i l'hem reconvertit en una verdoleria i fruiteria ecològica, i ho dic amb tot l'orgull. I aquí podeu trobar tota la fruita i verdura de temporada, local i ecològica, que a Vilanova no hi era aquesta oferta, perquè aquest primer objectiu assolit. L'altra part del plan perverso, que era com ens ho fem això perquè hi hagi més productors i la gent pugui accedir a la terra i tot això, doncs al cap d'un mes d'haver obert la botiga vam començar a picar portes a l'administració i això que ens havien promès, no demanarem diners públics per fer això. Vam muntar una cooperativa de treball, l'objectiu era ser autosuficients econòmicament i no dependre de les administracions. Malgrat molts companys fan molt bona feina. I al cap d'un mes, una sòcia de la cooperativa, que no guanyava diners encara amb el projecte i necessitava guanyar diners, va dir, escolta, i si piquem la porta d'aquí de l'Agència de Desenvolupament Local? Vam picar la porta i l'agència, no sé si sabeu com funciona això, quan ara mateix totes les administracions estan desesperades per oferir ocupació a la gent. I clar, els expliquem aquest projecte, això no havia passat mai a Vilanova, els hi va encantar i van aconseguir finançament per la part que seria de formació de futurs joves agricultors. Aleshores, es tira endavant el projecte, ens ho aproven i fem una crida. I des d'aquesta agència, que es diu NODE, ens diuen bueno, però no fem molt de soroll perquè si surt malament també no ens volem, saps, que ens perjudiqui la imatge. I tot i no fer soroll, 150 persones es van preinscriure en un curs que pretenia ser de 8 mesos de durada, que pels ritmes de l'administració va acabar sent de 3, i era 50% teòric, 50% pràctic. Fins aquí tot molt bé. Hi havia 20 places per aquest curs. Clar, la primera feinada terrible va ser fer la selecció de la gent. Dius, qui pot ser un bon pagès i qui no? Pagès, pagesa. Total, que al final es va fer aquesta feina, hi havia 20 places, van accedir 20 persones de realitats molt diferents. Pilots d'avió, mecànics d'avió, safates de vol, hi havia tots els oficis que us pugueu imaginar, de tot. Gent que la majoria no havien tocat mai el terròs, vull dir, això dir clar, com un servidor.
Total, que comencem a fer els curs i jo tenia una cosa molt clara. El primer dia de classe, aquella primera edició vaig fer jo la part teòrica, i vaig dir que ningú es pensi que sortirà aquest curs pensant-se que és pagès, vull dir que ha après el que és la feina de pagès. Dic, el primer consell que us dono, dic, això és anem a xarlar, no?, una mica. El primer consell que us dono i el més vàlid de tots i més important és que el que realment vulgui fer de pagès i es vulgui guanyar la vida amb això, se'n vagi a treballar 2 anys amb un pagès professional que li caigui bé, que li agradi. I si pot ser ecològic, doncs, hosti, festa total, no? I tots em van dir, sí, però ningú ho va fer. Va fer el curs, va ser... Bueno, jo m'ho vaig passar molt bé, mai havia fet de professor i va ser molt xulo. L'altra part pràctica la vam fer amb un jove agricultor de 26 anys, que és una màquina, que se'n va anar 2 anys a València a aprendre, i d'aquí l'experiència, a l'Horta de València, un noi que llaura amb cavall al mig del Garraf, que és tot un repte també, i es guanya la vida així. I quan van sortir els alumnes van dir, vale, clar, i ara què? Ara necessiteu un lloc on començar el projecte. I paral·lelament, des de la Garrofa, vam començar un projecte que es diu de Banc de Terres, que no és res més que fer públic a la gent que si té finques abandonades i li interessaria posar-les en pràctica, doncs que es posi en contacte amb nosaltres, que ja veurem la manera de fer-ho. I per culpa de tota la feinada bona que han fet la gent de Coster del Territori, venia amb aquesta idea i això a la gent li fa gràcia. Els propietaris de les finques abandonades, que els seus avis o els seus pares havien sigut pagesos, total, que un pagès de 82 anys ens cedeix una hectàrea entre 2 urbanitzacions de Vilanova, allà a la Trinxera, i un pagès que estava cultivant, però que, clar, ja no tenia edat per tirar-ho endavant. Total, que una bona fórmula que ens ha funcionat, això s'està parlant ja quasi que ens anem cap al segon any, aquest pagès el vam nomenar padrí dels 20 agricultors que tenien que formar-se en aquella finca. Així vam tancar una mica el cercle, aquell pagès tenia tractor, tenia ja les mangueres de reg, tenia tot, i van començar allà. Fins a data d'avui molt bé, l'únic problema que veig jo és que no em van escoltar el meu consell una mica, que els hi dèiem, no? Mireu de formar-vos. Aprendre a fer de pagès és com qualsevol ofici professional, requereix una pràctica i un padrí. I malgrat aquest padrí fa el que pot, amb 82 anys, en fer molt bona feina, una hectàrea no dona per tantes boques i ara mateix estan començant a créixer. I la idea també per tancar el cercle és que ells comercialitzessin a la Garrofa. Què passa? La Garrofa també és un projecte modest i de vegades passa que tenen excedent de tomàquet, de vegades passa que no tenen enciam. Total, que aquests desajustos han provocat que ells s'han hagut de començar a buscar la vida i aquesta és una primera lliçó que hem après, que s'han convertit en un altre projecte autònom, perquè nosaltres no hem volgut interferir amb el seu... No hem agafat un compromís de que els salvaríem les vides, perquè m'entengueu, sinó que els hem ajudat amb el que hem pogut i ens ha faltat segurament temps, energia, recursos i coneixement perquè es poden haver convertit en una altra Garrofa competidora a Vilanova, no? I aquesta és una mica la lliçó de la història. Consell, al tanto amb les administracions. Segon, si vols fer de pagès, doncs vés a currar amb un pagès i mira, encara que sigui guanyar 3 euros l'hora, però algú t'enduràs. I tercer, doncs, quan es mira de provocar que hi hagi pagesos del segle XXI, s'han de tenir en compte les condicions del segle XXI. I això vol dir que ha d'haver-hi un acompanyament, ha d'haver-hi una experiència darrere de saber què es fa, etc. I, bueno, m'he sortit del guió que tenia, però crec que és el que volíeu sentir. Molt bé, gràcies per la brevetat i per fer cas als cartellets que us vaig passant. De 2 minuts, s'ha acabat el temps. La pregunta que ara us volíem plantejar, que una mica ja l'heu anat responent, però igual si podeu posar una mica d'èmfasi, és preguntar-vos quina resposta ha tingut la societat civil o les possibles persones que podien participar en aquest projecte. No? Tu deies que 6-7 persones havien respost a la proposta, tu deies 50, doncs una mica això, aquesta relació entre la gent que ha dit que s'ha apropat a la vostra iniciativa i al final quanta gent heu pogut acollir. I després també quina ha sigut la resposta dels pagesos professionals, no? Que també tu, Albert, ho has comentat una mica. Doncs com han rebut la iniciativa, si els heu tingut en compte a l'hora de dissenyar la proposta formativa o d'accés a la terra, o ara teniu alguna estratègia per incorporar-los en el vostre procés. Vale, doncs, per la part que toca el Garraf, el nostre objectiu és que més gent mengi ecològic.
i ja està. Perquè creiem que... L'acollida dels pagesos locals, evidentment, no va ser bona. De fet, treballem molt millor amb els pagesos de les comarques del voltant, que fa anys que són professionals i es dediquen a l'agricultura ecològica, perquè estem d'acord, ells i nosaltres, no sé què n'opineu, de que s'han de muntar estructures en xarxa per mirar de tirar endavant petites explotacions familiars, perquè és molt difícil competir amb grans productors. I la idea nostra és una mica, nosaltres ens professionalitzem com a comercialitzadors i vosaltres us professionalitzeu com a pagesos. I vosaltres produïu molt bé i mirem de treballar el preu. Mirem de que cada dia sigui més fàcil per tothom accedir als aliments ecològics, perquè no creiem en el classisme de l'alimentació ecològica. I els pagesos aquests de fora, diguéssim, de les comarques del Baix Llobregat o del Penedès, i tot això ho han entès molt bé, i en canvi amb els locals no sabem què hem fet malament, una mica estem fent autoanàlisi, perquè alguns pagesos que havien arrencat amb nosaltres no ens hem acabat d'entendre, ells tenien el seu projecte, per exemple, de cistelles i no volen sortir d'aquí, no? I dius, ostres, doncs no sé què podem fer més, no? I amb aquests nois que vam formar, per exemple, nois i noies, doncs també hi ha desajustos propis de la realitat del camp i dels designis del consumidor. Ni la gent consumeix quan tu vols, ni les tomaqueres són màquines de produir tomàquets quan tu vols, no? Aleshores, per aquesta banda, estem animats a nivell social perquè Vilanova ha tingut molt bona acollida al consumidor, però estem un punt treballant el tema social també amb els pagesos locals, no? Per què? Perquè és que no és fàcil, és que ell ho comentava el company. Hi ha molta pressió urbanística, l'accés a la terra és difícil, els pagesos no tenen calés, qui aconsegueix crèdit, etc., no? Vull dir, arribar a ser uns bons professionals de l'agricultura, avui en dia potser de les professions més difícils que hi ha, no? A part de tota la cultura pagesa que s'ha perdut. Dit això, es va tornar a fer una segona fornada, que diem amb carinyo, de pagesos, a la qual jo ja no hi vaig participar. Vaig discrepar en una sessió de la cooperativa perquè aquesta noia que us deia que treballa en projectes amb l'administració, jo vaig dir amb la primera lliçó ja n'he tingut prou i prefereixo consolidar els primers que vam formar perquè almenys 2, 3, 4, tant de bo 5 s'acabin realment dedicant professionalment a això, que ja els hi vam deixar clar al principi, no? I en aquest sentit també internament hem tingut moltes divergències de quin era si seguir formant a gent com a carinyo xurros o mirar de consolidar els que teníem, no? I si ni tan sols encara hem aconseguit consolidar els que tenim, doncs crec que estic encertat quan dic que val més lluitar pel que ja tens que no mirar encara de fabricar, amb carinyo ho dic tota l'estona, més pagesos, no? Es podria veure així. Total, que estem en aquest punt, val? I tot això doncs, amb autofinançament i amb moltes ganes i aprenent. I bueno, doncs una mica... crec que és un projecte bonic, que no està consolidat, però que ens sentim molt recolzats per molta gent, com jo, voluntaris, que estem fent possible que això tiri endavant, no? Mica en mica. I no es pot tenir pressa. I el problema de vegades quan l'administració planteja segons quins projectes tenen els seus tempos i això requereix temps i noves maneres de fer que no es cultiven en una tarda, no? Vull dir, això... Per exemple, el tema del pla d'empresa va ser una obligació pels alumnes, va ser un trauma. I és importantíssim que facin un pla d'empresa perquè han de fer viable els seus projectes econòmics, però és que no estaven en aquest punt, aquests alumnes. Estaven en el punt de veure com cultivo pastanagues. No sé si m'explico, no? O sigui, que de vegades aquestes interferències poden fer més fàcil o també més difícil la consolidació dels projectes. I en aquest sentit és millor treballar amb 2 o 3 pagesos locals i cuidar-los molt i que ells et cuidin molt a tu, que hi hagi aquest intercanvi, que no de vegades voler, d'un dia per l'altre, voler canviar una tendència que porta molts anys, per desgràcia, de degradació de la cultura agrària, no? I per part meva també estic. Molt bé.